Aquí tens la teva mare i d'aleshores recorda't de tots els qui pateixen. I també els malfactors, l'un a la dreta, que no saben pas el que es fan. És ara el seu propi cos. De vida i d'immortalitat. Sapiguem, doncs, Perseguits, que se senten sols, exclosos de la societat. Tot un sacrifici per amor al nostre Pare. No nos dejes caer en la tentación y líbranos de tierra como en el cielo.